So mysterious. Yeah. Are you mysterious? You like mysterious things? Desitge que sigam capaços de resoldre les nostres diferències amb respecte i coneixement, i no amar més i guerra. Em ước mong tất cả mọi người được quyền đi học. Ich wünsche, wir würden alle die globale Erwärmung ernst nehmen. J'aimerais qu'on puisse voyager sans avoir peur. Deseo que podamos mostrar quién realmente somos, sin rechazo y sin prejuicios, con libertad.